Bé, doncs jo crec que aquí a Menorca existeix ja un ecosistema de gent que està treballant tant des de l'àmbit productiu com des de l'àmbit de consum, com una certa sensibilitat que donen un potencial molt gran per fer una transició agroecològica a nivell de l'illa. I més enllà d'això, la necessitat que tenim de poder planificar, de poder visualitzar horitzons en els quals identifiquem quins són els colls d'ampolla en tota aquesta transició, que ens permetin començar a entendre ja no tant què és el que és l'econòmicament rentable, que veiem que cada vegada és més volàtil i més variable i ens va fent fer cops de timó constants, sinó què és el que volem, és a dir, de quina manera organitzem i planifiquem la producció agrària pel seu fi últim, que no és produir aliments, que és alimentar-nos. Llavors, per tant, poder visualitzar horitzons, com estem intentant fer amb aquesta metodologia que estem aplicant en el marc de les directrius estratègiques de Menorca, que és el SAFRA, ens pot ajudar a veure quins diferents escenaris podríem tenir i a partir d'aquí, un cop tinguem visualitzat què és el que socialment volem i a partir d'un procés de deliberació identificar quin compromís prenem amb el territori i amb tota la població que hi pertany, veure quin full de ruta podem traçar per tal de poder arribar en aquests horitzons de transició agroecològica.